Bon dia, poble. Amb tot l'afer aquest de que el rei l'emèrito, o Campechano, té milers i milers de milions d'euros o de dòlars a fora del reino d'Espanya, i resulta que ara estan fent un invent per donar-los la deixa en els seus fills. Clar, si l'emèrito aquest és culpable de tenir diner negre a fora a l'estranger, la pregunta és: l'hereu que rep aquests diners també és còmplice? No poden dir que no ho sabien. Clar, si són milers de milions, segons